anys que soc donant de sang, però no sabia com anar el procés de ser donant de mèdula òssia. I un dia, en una d'aquestes donacions, els professionals del banc de sang me'n van informar i em van dir que, resumidament, consisteix en entrar en un registre mundial en què, si ets compatible, acabes salvant una vida d'una persona que pateix leucèmia. En el moment d'inscriure'm al registre, la persona que em va informar em va dir que la probabilitat de fer un match amb una persona que necessités una donació de mèdula era extremadament baixa i que per això és important que hi hagi molta gent inscrita al registre, perquè quanta més gent hi hagi, més probabilitats hi haurà de poder salvar vides. Van trucar del banc de sang per informar-me que probablement era compatible amb una persona que necessitava una donació de mèdula òssia. Va ser tan emocionant com inesperat, perquè feia tan sols un any que m'havia apuntat al registre i m'havien dit que igual no em trucaven en tota la vida. Haver fet aquest match per mi ha estat un procés molt emocionant, però que he viscut amb relativa calma i tranquil·litat. Si bé és cert que no coneixes a la persona receptora, és molt gratificant el fet de saber que en algun lloc del món has salvat la vida amb algú.